tant en Salvador com en Xavier, que han apuntat algunes coses que tenen molt d'interès, però si féssim massa cas del magisteri de l'Església, del magisteri de la jerarquia de l'Església, ens trobaríem davant de moltes contradiccions. Una d'elles l'he esmentat en relació a Joan Pau II. Penso que això ho poden sentir tant els catòlics practicants com els que simplement som cristians que ho tenim mal resolt. I a l'altre extrem, tu has citat un moment, un magisteri també claríssim, de Pius XII, que deixava molt clar una manera d'entendre el fet nacional, i alhora hauríem de recordar quin paper va jugar Pius XII en relació a la situació espanyola. Per tant, s'expressaria en contradicció el seu pensament i els seus fets en el cas concret. Ens passa el mateix en la jerarquia episcopal. El Salvador ha dit amb una claretat meridiana: si hi ha 4 bisbes catalans membres d'una determinada conferència espanyola que ha dit el que ha dit i ho ha dit d'una forma rotunda i ho ha dit per unanimitat, vol dir que hi ha uns quants bisbes catalans que, per una qüestió segurament no de que ho tinguin mal entès, sinó d'equilibris mal entesos, han accedit a subscriure declaracions que entren manifestament en contradicció amb el sentiment no pas de la totalitat de la població cristiana de Catalunya, però d'una part important de la població cristiana de Catalunya, i fins i tot se'ls podrien contraposar punts de vista dels seus equivalents en jerarquia que pensen o que afirmen més rotundament el contrari. Doncs qui sigui que siguin aquests 4 bisbes, si els hi contraposem l'opinió del bisbe d'Eix, o si els hi contraposem l'opinió del bisbe Carrera, o d'algun dels auxiliars actuals de Barcelona que apunta maneres, doncs segurament els trobaríem contraposats. De la mateixa manera que no és el mateix el primer Escarrer que el segon Escarrer, i que no és el mateix l'abat actual de Montserrat que algun altre abat anterior que s'havia trobat en situacions també de major equilibri necessari donada les circumstàncies. Jo crec, de veritat, que com que el que és essencial és, en allò que ens congrega avui, una determinada manera d'entendre la llibertat de tothom per expressar públicament i col·lectivament el posicionament respecte a la situació actual de Catalunya, dir, volem votar, el dret a decidir traspassa fronteres, és transversal, és en benefici de la llibertat de tothom, dels que volen votar no, dels que volen votar sí no i dels que volen votar sí sí. Votar és previ a tot això i tots hi hauríem d'estar d'acord. Per tant, si això és el que és més clar, d'acord que aquest és un acte que va acabant de cristians pel dret a decidir, cristians per la independència, és molt evident que deu haver-hi a Catalunya, si les estadístiques de la sociologia no enganyen, que no deuen estar ni explícitament pel dret a decidir, o no tant com d'altres, que molts deuen estar molt obertament i transversalment pel dret a decidir i que potser no tants ho estan per la independència. Ara, allò que és rellevant des del meu punt de vista i que afectaria aquesta transversalitat és que cadascú, des de la seva manera d'entendre els valors i el compromís cristians, hi ha unes quantes coses que no haurien d'oferir cap mena de dubte. Una d'elles la llengua, una altra la cultura, una altra la justícia social, i per tant els valors de l'austeritat, de la pobresa, del missatge evangèlic en relació a la gent que ho passa malament, el testimoni de l'Església en aquest sentit, i a partir d'aquí construir amb els vímets de tots
al marc de convivència i alhora les estructures pròpies per no sentir i no tenir les limitacions que comentava ara fa un moment en Salvador Carbós. Tot és molt complicat, no? Si retrocedíssim i anéssim a buscar les arrels de la història més immediata, no? El compromís dels cristians catalanistes dels anys 30 és doblement castigat. És doblement castigat. Perquè ho és com a cristians pel furor laïcitzant de la revolució desfermada. Per això es proclamen màrtirs ara encara, o per això encara a Montserrat, naturalment, i no ho poden fer d'una altra manera, han de recordar amb emoció la gran quantitat de monjos assassinats. I alhora són perdedors davant els guanyadors, perquè són literalment escombrats i represaliats pel fet d'haver estat alhora cristians i catalanistes. És a dir que, en la forma de liquidar la guerra civil, aquells que mantenien el doble compromís que avui expresseu vosaltres amb Catalunya i amb els valors cristians van ser doblement represaliats. I això obliga, per tant, a saber que en l'actual transversalitat d'allò que està passant aquí, reclamar-se del valor del dret a decidir i del valor de la independència des dels valors cristians pot provocar contradiccions internes en el propi espai eclesial de l'Església que és a Catalunya, però evidentment no exclou que tots els que ho creuen així expressin en naturalitat i en llibertat una manera d'entendre la seva catalanitat amb profundes arrels cristianes, per més que entri en contradicció amb la manera de veure d'altres cristians que pensin de manera diferent. Segurament és el més cristià que pot passar. La llibertat dels uns comença i acaba allà on comença la dels altres. Però si ho teniu clar, i ho tenim clar, hi ha un camí que podem recórrer junts. Està clar que els que esteu en aquesta sala i els que heu estructurat aquest moviment penseu que també des dels valors cristians no només es pot anar, sinó que creieu que cal anar cap a la independència. Cap a l'autodeterminació, que és l'altra... La forma d'expressar lliurement l'opinió de tothom. Hi ha una situació... On anirem a parar, ja ho veurem, no? Hi ha una situació que és interessant, jo crec que és un poc segona, que diu que la independència és una de les possibilitats, això és del 1989, la independència és una de les possibilitats de l'autodeterminació, no l'única. Per tant, em sembla que el tema de l'autodeterminació, que té a veure amb aquesta cosa de la cultura i la llengua, és fonamental dins de la... O sigui, estan d'acord fins i tot els que estan en contra de la independència de Catalunya, que les nacions tenen dret a autodeterminar-se, i ho explica molt bé el magisteri. Però molts no, No, però és qüestió d'estudiar els temes. Hi ha hagut un capellà de Barcelona que es diu Josep Joan Costa, que us heu de llegir, que ha rebut llenya des de Madrid, de la Facultat de Sant Damaso de Teologia, per les coses que ha escrit. Però si s'estudiessin a poc les coses, és a dir, sense la passió que tots ens caracteritza quan parles d'això, es podria arribar des del cristianisme a entendre's que el que diu Joan Paul II ho hem d'acceptar per força, no? És un sant, vull dir, no... Tenim no massa més d'un quart d'hora perquè puguem donar la paraula a la sala, de manera que si tu vols dir alguna cosa, i després ja entrem en el micro a disposició de tothom, més enllà que hi ha gent que se'n va anant. O sigui que... Hi ha dues o tres coses, frases que diré a propòsit d'aquest primer round que hem fet. Per mi una de les coses que em dolen dins de l'Església és, diguem, el pas d'una església que havia tingut capacitat de lideratge en aquest món del catalanisme
tant des del punt de vista cultural com del compromís amb el propi país, a una jerarquia i a una església institucional que més aviat hi va a remolc. No dic que s'hi posi de cul, però que hi va a remolc, i per tant que ha perdut la capacitat de tenir la iniciativa. La segona cosa és que, malgrat tot, em sembla veure en tota la manera com estem fent aquest procés a Catalunya, em sembla veure aquests valors molt mamats en la tradició cristiana de posar que el procés ha de ser netament pacífic, inexcusablement pacífic, que s'ha de fer amb veritat, és a dir, que no podem mentir sobre les dificultats o sobre els obstacles que hi poden haver, que s'ha de fer amb diàleg, que s'ha de fer o que es fa buscant la justícia i no altres objectius. Per tant, a mi em sembla que aquí em sento tranquil perquè les coses van bé. I la tercera cosa, a propòsit d'una observació que ha fet en Joaquim Nadal, és veritat que aquell compromís dels catòlics dels anys 30 va ser doblement castigat, però voldria dir que el compromís dels catòlics dels anys 60 i 70 ha estat ignorat. El compromís amb els barris i amb la immigració se'ls deu una reparació per fer justícia amb el paper que va tenir l'Església en aquells moments de dificultat al nostre país, perquè l'Església va ser present en els llocs de més dificultat, i simplement diria alerta que ara, d'aquest compromís doblement castigat, el compromís ignorat, no passéssim a un compromís absent. Caldria que el compromís ens portés a ser presents en aquest debat que té obert.